Els de Marc Castellseguer van fer servir ordre i practicitat per endur-se els 3 punts del camp d'un dels equips de la part alta. El gol va arribar quan faltava poc més de 20 minuts per al final en pròpia porteria després d'un xut de Ludo. Satisfacció pels 3 punts aconseguits que deixen l'Andorra 11è, a 10 punts del líder, però amb 3 partits menys jugats. L'Alacant és un rival molt complicat, ha tingut moltes ocasions tant a la primera com a la segona, però al final doncs, bé, nosaltres tenim una proposta molt clara i ens vam portar els 3 punts i estem molt contents. En aquests inicis de temporada, una de les armes de l'Andorra està sent la solidesa defensiva. Ferran Pol, que Viladecans va haver d'intervenir força, només ha encaixat un gol en 4 partits. La jornada vinent, el Sants, quart classificat, posarà a prova els tricolors a la Borda Mateu.